La revisió de les ordenances municipals que proposa l'Ajuntament de Manresa per a l'any 2023 inclou un increment d'impostos i taxes per fer front al gran augment de les despeses derivades, sobretot, de l'encariment de l'energia i la pujada de la inflació, però també preveu bonificacions diverses per afavorir la rehabilitació, el mercat de l'habitatge de lloguer i l'activitat econòmica de la ciutat, especialment el centre històric, entre altres. L'augment proposat és del 2,5% per a la majoria d'impostos i taxes, un percentatge molt inferior a la inflació prevista que, segons dades de la inflació interanual a finals d'agost, és del 10,2%. Però la taxa d'ocupació de la via pública amb taules i cadires, el que serien les terrasses dels establiments de restauració, s'elimina la reducció del 50% del preu i el pagament a final de temporada, mesures aplicades amb motiu de la pandèmia de la Covid. El Gremi d'Hoteleria del Bages no hi està d'acord, ni tampoc un bon nombre d'entitats que demanaran a l'Ajuntament de Manresa que no augmenti la taxa aquest gener. Nosaltres, com a gremi, juntament amb Cambra, Moví, que hem fet un manifest conjunt, i hem demanat que es congeli aquest 50% almenys durant un període més llarg de temps, perquè sí que és veritat que en molts municipis, molts, perquè tenim molta relació amb molts gremis d'hostaleria, s'ha fet aquesta mesura, s'ha congelat, perquè creiem que encara no és el moment com per abolir aquesta taxa que en el seu moment va ser lloada i que bueno, de fet nosaltres vam demanar el 100%, però nosaltres per demanar, diguem, sempre intentem anar màxims, però es van donar el 50% de la reducció de taxa de la terrassa, que això vulguis que no ajuda. Aquest increment proposat en global per al 2023 suposarà una recaptació municipal de 1,7 milions d'euros més que el 2022, però encara hi haurà una diferència d'uns 2 milions que hauran de sortir d'estrenyes al cinturó en el pressupost municipal que es presentarà més endavant, segons ha admès el regidor d'Hisenda, Valentí Junyent.